Hola, Roser. Hola, Amadeu. Hola, et tornem a seguir. Hola. Interessant això que s'ha enviat d'Euskadi, Roser? Sí, perquè a més he vist que ara, avui, estan fent aquest festival també a Palma de Mallorca. Quin festival es diu? Com es diu això? El festival Before I Die. No, això és una activitat dintre d'aquest festival que és d'un artista que es diu Candy Shang, que fa també altres projectes al voltant de la mort o al voltant de l'ansietat o al voltant dels rituals. Sempre són com a coses participatives, però aquesta pissarra de abans de que mori s'ha fet molt, molt famosa i se n'han fet moltes versions. El festival aquest es diu Dando vida a la muerte. Ah, d'acord, sí, ara ho veig. I això ho estan duent a terme amb PECAL, que són pal·liatius a Espanya. Que reforça aquesta cosa de que hi ha un interès creixent en visualitzar la mort. Suposo que davant d'aquesta bufetada que ens ha donat el Covid, no? Sí. Sí, això ajuda també, eh? I se'ns va demanar de participar, però és que tampoc no arribem a tot. Clar. Però també se'ns va enfadar molt, molta gent de parlar de festival. És que és molt difícil, eh? Perquè dius festival, festival, hasta pot ser un festival pornogràfic de la mort. Ho dic així, no? Que no, eh? Que segur que ho faran bé, però és tot molt dificultós. Segons com, però qualsevol plataforma pot ser interessant, no? Encara que sigui això des de l'humor o des No, de... no serà, no és des de l'humor, no, no ho fan seriosament. L'únic que al dir festival Clar, va, clar. va, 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 va. Sí, jo entenc que pot donar lloc a pensar amb els festivals de música o perquè festival tenim molt integrat amb una cosa lúdico-festiva. Per Sí. això, per això. Però no, em sembla també interessant com a festival de visualitzar i de Sí. ficar-nos-hi, no? I que són reptes, i són importants els Clar, reptes. clar. Sí. La segona vegada que sortia no mos farà mal, per dir-ho d'alguna manera, eh? Sí. No, i també trencar tòpics, no? Perquè hem de parlar de la mort des d'una cosa amagada o una cosa privada, doncs fer un festival i no? Bueno, Sí. entenc, el terme pot donar... No ho parlava personal, eh, lo de festival, jo no m'he posicionat aquí, eh. Ja, Però no, no, sí que va arribar. no. Tu expliques com s'ha pres en el sector d'acompanyament al dol el que se parli de festival. No ho he De entès així. fet, aquest matí actuaven, treballaven la Neus Ballesteros i la Glòria Iniesta, que són professores del nostre especialista. Vull dir que són gent Però de vàlua. Anna, a Palma o a Euskadi? A Palma. No ho sé. Mallorca. Sí, no ho sé. Perquè el Però dia 2 es era... deien des de Bes. Bes. Perquè el 2 de l'11 feien a Getxo, a Euskadi, i avui estan fent-ho a això, a Mallorca. El que passa és que ells ho, ni que ho facin allà, ells ho fan des de... Pues, en plataforma online. Clar. Molt bé. Molt bé. Només confirmar que estem tots aquí. No sé si...
Khadija, Rosa, Sílvia, Loma, Gemma, Ingrid... Sí, sí, estic aquí. Tots fantàstics, molt bé. Molt. Doncs ara us volíem... No queda gaire, tenim uns 3 exercicis petitets que volíem fer. Llavors després parlar del futur. Però volíem donar-vos una mica d'energia, que fóssiu vosaltres els que poséssiu una mica de canya a la situació. No? Llavors, l'Anna Maria i jo havíem pensat en un exercici que comença malament, però que pot ser bastant interessant. I comença malament perquè és que el metge us diu que teniu 3 mesos per viure. I punt. I llavors, la pregunta que volem que respongueu vosaltres, que us penseu i respongueu vosaltres, és que què voldries fer, bàsicament, què és el que no voldries morir sense haver fet o dit? No? Teniu 3 mesos i què és el que no voldries deixar de fer o de dir abans de morir amb aquests 3 mesos que et queden? Queda clar? Ho he explicat una mica així. I potser el que podríem fer és, vosaltres us ho penseu i ho escriviu al chat. Així ho tenim a tot, si voleu, anònim o no anònim, com vulgueu vosaltres. Eh? No, així us donem com uns 10-15 minuts, diguem 10, i si fa falta més, us tenim més, i llavors aneu escrivint al chat les coses que no voldríeu deixar de fer o deixar de dir. Pot ser com una mica de brainstorm, si voleu, i després ens ho anem llegint després. Sembla bé, Anna Maria? Una pregunta. El puc escriure en una llibreta? Sí, sí, sí. Vale, vale. Sí, sí. El que estaria bé també és tenir que el que tu vulguis que quedés després, sí, que quedi al xat perquè així ens quedarà la prova. A la prova. Sí, la, sí. El material, sí, sí. Sí, sí, clar. Perfecte. Molt bé, Caixa. Doncs vinga. Perdoneu que interrompi. Concretament, la pregunta és què és el que no deixaria fer si me donessin aquest temps per viure? Sí, tenim 3 mesos. Llavors, què és el que voldries no deixar de dir o fer en aquests 3 mesos? Què és el que no et podries marxar sense morir? No comencem amb eufemismes. Què és el que no et podries morir sense haver dit o fet? Evidentment. Vale. Serà a diferent gent o a diferent persona o... Ja, yeah, és molt ampli, és molt ampli. Però debateu-ho com vulgueu. Vale, gràcies. Hi ha algú que vulgui llegir el seu... Hi ha una... Gràcies per tot el que hem anat posant fins ara, eh? I és... Hi ha com una mena de... La sinergia, evidentment, no? En la qüestió de poder acomiadar-nos, crear moments nous també, no només és el final, però també crear un moment nou en aquest espai de final de vida, com això que hi ha un parell de vosaltres que dieu de fer viatjar, de crear noves memòries, no? Una mica. També la Sílvia diu, em sembla que és la Sílvia, no la Marta, que crea un nou ritual, un petit ritual per acomiadar també. Hi ha algú que vulgui llegir o que vulgui compartir? Perquè no sigui jo que vaig llegint-vos-ho tot. Què us sembla? Bueno, jo no he escrit res, però jo he pensat dues coses així per sobre. I una de les coses que voldria fer és i demostrar a les persones del meu voltant que les estimo. I després també m'agradaria... deixar un seguit de coses al meu bebito per a que sigués el millor possible, per a que s'estimés, els valorés i tot això, per a que sapigués que la seva mare l'ha estimat i després també per deixar com una mena com d'instrucció com per la seva educació, però tant emocional com d'altres coses. Per al seu benestar. No sé si m'explico. Sí, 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 sí. Molt maco. I lliga una miqueta també amb l'Amadeu, que ens també volia deixar
una mena de llegat, no? L'obra que en la seva família no volgués, també de donar-la aquí, la volgués, no? Una mica. I aquesta qüestió de deixar alguna cosa també, no? Que alguna memòria, no? Molt maco. La Marta que diu, m'agradaria dir t'estimo a les persones que he estimat i sento que són importants per a mi. Celebrar la vida i també fer un petit ritual, això és el que dèiem abans, sí. Molt maco. Això també, no? Tenir pau per demanar perdó des del cor també, no? A amics o així que potser no hem estat justos en algun moment. No? Això m'agrada viatjar sense els mòbils, anir a Nova York i amb una càmera. I així això, creant noves memòries. Bueno, jo ho he escrit en la llibreta, no sé si com puc pujar la foto al chat o... Pots pujar una file, un arxiu, així que si vols fer una foto, puja la foto. Sí, però digue'ns què fa d'això. Vale. ¿Qué es lo que no dejaría de hacer si me diesen 3 meses de vida? Quizás suene un poco cliché, pero realmente lo que no dejaría de hacer es vivir. Quizás la mayoría del tiempo me limite a existir. Seguiría con mis actividades cotidianas y seguramente me vuelva una persona más aferrada a mi religión, ya que soy una persona muy religiosa. Seguiría relacionándome con la gente de mi entorno y no dejaría pues, de conocer a más personas. Pienso que soy una persona que piensa bastante en la muerte. Memento mori. Recuerda que morirás, siempre lo tengo presente. Y quizás a veces resulta un poco agobiante pensar tanto en la muerte, aunque definitivamente seguiría siendo yo misma, mis actividades, mis relaciones. Y puede que esto suene un poco fuerte, pero esperaría con mucha ilusión el día para poder emprender mi viaje al más allá. Y tengo la fe de que volveré a ver a mis seres queridos en la otra vida. Así que no creo que cambiaría tanto. Porque yo ya vivo de esta manera de que puede que muera de aquí una semana, quién sabe, ¿no? Sí, sí. Y bueno, es que además es que no he tingut aquí experiències de persones que hagin mort molt properes, però per exemple se va morir la meva àvia i el meu avi, però no sento que s'hagin mort, sinó que han vingut un viatge que jo també seguiré, la meva mare i tots. I és un viatge. Han fet les maletes, han anat, han deixat aquí unes cosetes, uns bons records, però és un viatge. Aquesta sensació de continuïtat és superimportant, no? La qüestió de la continuïtat, que és el que potser ens falta més, no? La gent que no creu, no? Però sí, és molt important, no? Això de saber que ets part d'un engranatge, que no ets tu, no? I que tu sí, ets tu un temps i després es transformes en aquest engranatge i continua, no? Això és molt, molt bonic. Lliga una mica també amb el que havia escrit l'Amadeu, que deia que ell continuaria fent la seva vida també, una mica, no? És això, és que com que t'has de morir de cop i volta, tens aquest significat tan potent, però és que què pots fer? Pots continuar vivint, és l'únic que pots fer, no? I dintre d'aquesta continuació, intentar establir coses, no? Com ens deia ara la Natàlia, no? Que agruparia totes les persones importants i a un posset de platja, i amb música, menjar i beure, etc etc. No? Aquesta idea d'una altra vegada de la celebració, no? D'un ritual per estar propers, no? Per celebrar, fins segons com, no? Per celebrar una vida o per celebrar unes relacions.
Fantàstic, no? Ha estat molt, molt, molt maco. Espera, que veig que hi ha un nou... Ah, ja sap. La idea exacta, una idea molt bonica, Natàlia. Fantàstic. Moltes gràcies. Ara encara farem un pas més endavant. I ara ens hem mort. Bueno, més o menys, eh? I és, aquí també m'agradaria que comencés a pensar també una mica en la qüestió de l'humor. Morir riendo, que deia la Montse Esquerda, o... Sí. I una mica pensar en com... Aviam, com ho poso això perquè sigui clar. Com volem ser recordats? Una mica hem començat a pensar-ho en com ens volem acomiadar o com volem els últims dies, els últims mesos de la nostra vida. Però, bàsicament, com volem ser recordats? No? I com, quines són les eines habituals? Aviam si comparteixo el screen ara. Les eines habituals de recordament. No? Tenim els obituaris, tenim les esqueles, tenim les làpides... aviam, perdona, esqueles. Veieu això que abans va enviar el Jaume Ramon? Es veu només una franja. Ah, espera. Espera que stop share, ho tornem a fer, aviam. Screen. Share. Ara. Ho veieu ara? Per exemple, aquest és el Douglas Letchler. Dog died. Això és tot el que diu. S'ha mort. I el que va enviar, que ens va enviar el Jaume Ramon la setmana passada, que estava superbé. Aviam si el podem veure. Ai, m'està fent coses tontes. Ara, el veieu? Sí. Don Juan Ramón Penedés García, fotógrafo de agencia a su pesar y Mr. Heavy Duty, falleció el día 22 en su casa con toda la vida por cansancio, de toda la vida por cansancio vital. Amigo de su amigo, Molins, padre de su hijo, Xavier, soltero y sin compromiso, dejó esta frase para que todos, para todos los conocidos. ¡Que os zurzan! Todo eso es molt de broma, evidentment. Però una mica estava pensant que podríem fer això. Podríem escriure el nostre propi obituari, petitet, curtet, i potser fins i tot la nostra làpida, no? I jo n'he fet una pensant bàsicament pensant en els atributs que me donen a mi els meus, la meva parella, les meves parelles passades, la meva família i amics. Una de les coses que tots estan d'acord és que jo sóc molt obsessiu amb la feina, no? I que no... no em prenc massa temps lliure. Llavors jo he pensat que potser el meu, la meva làpida podria dir alguna cosa així. El meu cobron, finalment, fa la compàs. Una mica tontet, però bueno, una mica perquè ens anem pensant també una mica en serietat, perquè això també fa pensar molt que realment tinc que fer un esforç d'haver estat tan obsessionat i donar-li més temps a la meva gent, que m'estimo, no? Que la feina està molt bé i és molt important per mi, però no és tan important com la gent que estimo. O sigui, potser és una mica això, no? També és una broma, però sempre hi ha una mica de realitat en les bromes, no? Així que, si voleu, el que podem fer és tancar pantalles, llavors us donem 15 minuts, 10 minuts, són les 6:30, diguem que a un quart d'una tornem i obrim totes les pantalles alhora amb les vostres làpides. I llavors llegim els obituaris. Alguna pregunta? Albert, a un quart d'una ja són 2:15 ja ara mateix. Són 2:15. Vol dir que tenim 15 minuts. Per tant, fins a 3:15 vols dir. O a un quart fins a 1:00, estàs pensant en anglès. No, és que vaig marxar de Catalunya molt abans que m'ensenyessin bé com calcular l'horari. 3:15. Soc encara dels últims anys de Franco a l'escola. No, suposo que has pensat en anglès, un quart per 1:00, no? Això mateix, això mateix. Gràcies, adéu, per tapar-me. Doncs vinga, a les 12:45 ens tornem a veure. Fins ara.
Fantàstic. Estem tots a punt de posar-nos les làpides al davant de la càmera. Ho provem. Una, dues i tres. Si en podia enmerdar tres, no enmerdarà dos. Descanseu tots en pau. Aquesta és la de l'home. Khadija, vols llegir la teva? Aviam, que en sentiu? Sí, sí. Perfecte. Anna, ens vols llegir la teva? Anna Maria Agustí Ferreny, aquella que volia ser recordada estimant, rient i jugant. I unes floretes. Oh, perdoneu. Que tenia l'àudio desactivat i he llegit la meva i no... I no t'hem sentit, ningú t'ha sentit. No. Mira, Khadija, llegeix-la. Locuras y risas, muchas sonrisas que no descansan aquí. Salieron de viaje. Molt bé. L'home, ens vols llegir tu la teva? Que em fa molta gràcia. Sí, deia, si em podia emmerdar a tres, no n'emmerdava a dos. Descanseu tots en pau. Aquest sembla que seria que ma mare parlaria de mi també. Per això em fa tanta gràcia. Qui més vol? Envia Marta, llegeix-nos la teva. Marta, no et sentim. El so, el so. Ara. El buit de l'existència. Molt bé, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, fantàstic. Anna Sol de Vila. Anna, no et sentim. Posa't el micro. Obre't el micro. Vale. He ficat Anna a la Sol de i me feia una pregunta. Podré riure al cel? Us estimo ara i sempre i de postdata he posat no tingueu pressa en venir. Fantàstic, fantàstic. Qui més vol llegir el seu? Natàlia. Espera, Natàlia, no et sentim. És que ho havia fet amb un Word, ho he apuntat. No, no es deu veure molt bé. No. Jo he apuntat Natàlia Ramos Pla, 46 anys, viatjant per la vida. En aquesta nova etapa continuaré somrient, acompanyant, cultivant la meva intensitat, regalant temps a qui ho necessiti i gaudint de les petites coses de la vida en la mort. Però per damunt de tot continuaré estimant. Molt bé, Natàlia, fantàstic. Qui més tenim? Qui ens queda? Aviam. La Khadija hem vist, la Rosa... Ens falta l'artista, l'altre artista, l'Amadeu. Comparteixo pantalla perquè jo ho he fet amb... Vale. Vinga, Amadeu. Diu, l'anfitrió inhabilitó les funcions de compartir la pantalla de los participantes. Qui és l'anfitrió? És l'Anna Maria. És la làpida? No. La de la làpida. Què vols que et doni? Que te dono... Permís per compartir, perquè diu que no... A veure, un moment. No tinc permís. Espera, te'l dono tot, espera, m'adeu. I si no ho fico al WhatsApp? No. Make a host. Yeah. Vinga. Ja estàs. Vale.
Que surt? Sí. Val. Doncs això. L'energia creativa no es crea ni es destrueix, només es transforma. Sigueu creatius. És una obra meva que està a l'església de Santa Maria Magdalena de Lleida, és una portalada de l'església, és un vitrall que fa 4 metres per un i mig, i és la, la transformació d'un conjunt de colors, no? I com la literatura és posar lletres en ordre, doncs l'art és posar colors i formes en ordre, i això es pot fer sempre, i espero que continuem fent aquí i on sigui, i que la gent continuï sent creativa. És el meu desig. No és humor, però és... No, però és la, també aquesta idea de l'energia creativa que es va transformant, que no para, no? És simplement... No s'acaba ni comença amb mi, continua amb tothom, no? Una mica el que deia amb la Hadisha abans, no? Aquesta qüestió de ser part d'un engranatge, de ser part d'algú més gran. Qui més té alguna cosa? Algú més? Fa jo, va, vinga. Vinga, va. No sé si es veu. I diu, Roser San Juan Plana, marxo sense saber si he sabut agrair prou els valents valentes que m'han estimat i acceptat, marxo sabent que he trobat la dieta definitiva. Sí, et quedaràs en els ossos si continues amb aquesta dieta. Molt bé, Roser. Fantàstic. Tenim algú més? Ha quedat superbé, m'ha agradat molt. Jo continuo amb el de la loma, que m'ha frapat molt. Si pots fotre dos, no, fotre tres, no fotis dos. Fantàstic. Ara el que volíem fer, si no hi ha ningú més que vulgui... Estem cap al final, eh? No, moltes gràcies. Perquè es fa una mica més pesat quan és així amb Zoom i no estem tots al mateix espai. Jo us volia ensenyar una mica l'obra d'una peça d'un artista britànic que es diu Marcus Coates, que és un artista molt interessant i aquesta és una obra molt diferent del que fa ell normalment. Però era una mica per començar-nos a pensar una mica quines preguntes li faríem a algú que està en un procés de fi de vida. No? Què és el que voldríem saber d'aquest moment de la vida que tots passarem? Que nosaltres no estem aquí encara, però que hi ha això, hi ha gent que està paliatius o hi ha gent que està passant aquest procés. No? I és quines preguntes li faríem, els hi faríem, no? Nosaltres. Una mica per ajudar-nos a començar a pensar com podria ser la següent part del projecte. Llavors, potser abans de començar amb això, us ensenyaria... Aviam si ho tingui això. Vaja... Us volia ensenyar el PowerPoint. Ah, sí, mira, sí. Aviam. Perdona, tornem al principi. Espera, tinc que buscar on està això. Aquí. Ho veieu tots? Fantàstic. El projecte es diu The Trip, el viatge. I bàsicament és molt senzill el projecte. Li van oferir a Marcus Coates que treballés amb una persona, amb algú de paliatius a un hospital, em sembla que era St. Christopher's, a Londres, que és un hospital molt important de paliatius. No? És el principi dels paliatius, va passar per allà, de cures paliatives. Llavors, com a artistes, sempre hi ha artistes... Marcus Coates treballa molt amb gent, però és com una mena de xaman, és molt divertit el tipus d'obra que fa, molt espectacular amb això. Però en aquest sentit pensava, bueno, que com tots els artistes que treballen amb gent, és una de les preguntes més importants que t'has de fer quan estàs pensant treballar amb algun col·lectiu o una persona individual que siguis, de què et pots servir a tu treballar amb mi,
no de què em pot servir a mi treballar amb tu, sinó de què et pot servir a tu que jo treballi amb tu, no? Llavors ells van a veure un senyor a Palliatius, a Bill, em sembla que es deia, i llavors ell li va dir, mira, jo tota la meva vida havia volgut anar a les Amazones, a l'Amazona, a aquesta tribu, i preguntar-li a aquesta persona, a aquesta tribu, unes preguntes molt específiques, no? I llavors el que fa el Marcus Coates és simplement fa el viatge amb un guia i amb un traductor i va fins que troba la tribu, els hi fa les preguntes que el malalt, el pacient, li havia proposat i llavors torna. I la peça final és aquest vídeo que ara teniu aquí, bàsicament és a la finestra de l'habitació d'hospital on està el pacient i el so, i veus els cotxes com van, com la gent que camina al carrer. Però és bàsicament la conversa que té Marcus Coates amb el pacient explicant-li com ha anat el viatge i com han respost i com havien sortit. No hi ha ni una imatge del viatge, ni un vídeo, ni un so. És simplement tot aquesta conversa entre a la persona que volia fer aquest viatge però que no l'ha pogut fer i a l'artista, que bàsicament ha sigut com l'eina que li ha facilitat fer aquest darrer desig de poder saciar aquesta curiositat que tenia des de fa molt de temps, no? I després també va publicar és un catàleg petitet, però que bàsicament és també el mateix, és aquesta conversa, no? En la que, evidentment, com fem els humans, la literatura és un joc d'imaginació. Llavors, potser és més ric fins i tot el que t'imagines que el que et veus. Si el Marcus Coates hagués dit, bueno, us faré un vídeo i els presento el vídeo amb tot l'exoticisme de la tribu, etcètera, etcètera, no? Llavors, el focus no és tant en la tribu i l'exoticisme, però és tant en la necessitat de coneixement de la persona que està a punt de morir. Però encara que estiguis a punt de morir, encara tens aquesta necessitat de saber, d'entendre el món, no? I és molt senzill, però és increïblement bonic, no? Llavors, el que jo us volia proposar ara... Espera que poso el stop sharing, així us veig a tots. Això mateix. Era, no sé si ho sabrem fer, perquè els del Zoom potser amb això ara li caurà una tasca important a l'Anna Maria. El que volíem era posar-vos en grups perquè sigués més fàcil pensar quines preguntes li voldríem fer nosaltres a algú que està en procés de fi de vida. Quines són les coses que ens interessaria saber, no? Que seria important per nosaltres saber. I llavors ens reunim, després d'això us donem... Són gairebé la una, diguem uns 15 minutets, i llavors fem una brainstorm, una xerrada. Anna Maria, t'atreveixes a posar-nos... Jo estic aquí i m'hi puc posar, però és que, escolta, quants som? Som 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. 14. Quantes rooms fem? Fem 4 rooms. 4 rooms. A veure, ja he creat les rooms. El que passa és que me surten a la room 1 l'Albert, la Loma, la Marta, la Roser San Juan. Va bé? Sí, sí. A la room 2 l'Amadeu, la Natàlia, la Sílvia. També? Sí. Amb la 3 la Ingrid, la Khadija i la Rosa. A la 4, l'Anna Soldevila, la Gemma, la Maria Àngels. La Ingrid ha marxat, però bueno. Ingrid, que vagi molt bé. He de marxar, m'estava acomiadant pel grup. Bueno, doncs a la 3 m'hi puc posar jo, si voleu. Sí. I llavors serem... N'hi haurà la 1 de 4... i 3 de 3. Vale? Perfecte.
que us en recordeu on sou? Sí. Ara obro les rooms. Que veieu algo? Sí. Ah, jo no ho veig. Join breakout room. Anfitrió invita a unir-se a una sessió per a grups pequeños. Exacte. Breakout room. I què hi ha de fer? Tu. No, han d'entrar cadascú amb... Que raro veure-us la cara sencera. Bueno, la de la Rosa ja me la sé perquè vam fer l'exercici. De memòria. Sí, però l'Albert m'ha fet molt raro. Dic, que raro l'Albert. Dic, s'ha deixat barba. I dic, ah, no, que no li havia vist mai la cara. Després he pensat. Jo també ho he pensat, això de la barba. Que sí? És molt bo. És veritat, és increïble, no? No ens han vist la cara de debò. Clar. Vinga, que tenim uns 10 minutets. Sí. Home, jo el que pensava era que amb aquesta persona li preguntaria si he de dir alguna cosa amb algú, si he d'ajudar a explicar alguna cosa amb algú. Si hi ha alguna cosa que no ha dit o que no ha fet o que, i que estigui a la meva mà. Jo ara estic una mica influenciada per aquest exemple que han vist, que m'ha agradat molt això de tractar algú com que està a punt de morir, com, no només com des del comiat, sinó com des de quines inquietuds te quedes. I m'ha interessat com molt plantejar-ho des d'aquí, no? Que et quede per aprendre. I crec que si no ho pot aprendre aquesta persona, vindrien ganes com d'aprendre-ho a mi, saps? O d'investigar-ho, no sé. Sí, jo també estic molt d'acord amb això, no? Aquesta qüestió de prendre aquest final, no com un final, sinó com una qüestió activa també, no? De recerca activa, descobriment actiu, no? Això també m'agrada molt. I això una mica, no? Què et queda pendent sí. I d'aquest que et queda pendent, què puc fer jo per tu, no? Espera, estic prenent notes. Ahir li deia a uns amics una neura que tinc, que és molt tonta, però és com que nosaltres som bastant obsessos de les sèries, no? I dir, hòstia, aquella sèrie que fa temps que segueixes i te mores sense poder-la acabar. M'encanta. No? Que dius, hòstia, he estat seguint... Bueno, doncs Homeland no, perquè ja s'ha acabat, però he estat seguint Homeland 7 temporades i me moro... Just abans de... Quan falten 2 capítols per saber com ho acaben, no? És aquesta cosa de que tu fas un de coses i vols saber com quin desenllaç tenen, però això, extrapolar-ho a moltes altres coses, no només a les sèries, però que me... Bueno, però per exemple, amb aquest exemple, quan hi hagués el desenllaç, com t'agradaria que te'l traslladessin si tu ja estiguessis morta? No ho sé, t'agradaria que fessin un ritual els teus amics o que es reunissin o que... Jo que sé, vegin el capítol tots junts. Que veien... Sí, clar, sí. Potser el que hauríem de fer és que tots els amics fan un episodi en el que cadascú agafa un rol de la... i acabant 3 finals possibles, perquè tu puguis escollir quin és el final que tu vols i llavors obrir. Seria un bon final. S'ha de deixar feina a la gent. Home, sí. Sí. La Marta, què diu? Ara m'ha recordat el que has escrit abans, Roser, de la xocolata. De quins desitjos té o què necessita. Aquí, també vinculat al desig, no? Perquè és com que en aquesta fase final com si un ja no desig... O sigui, com que és tot tan... No sé, que a vegades és molt de privació, doncs... Exacte. Generosa. Sí. No, que potser hi ha coses petites que sí. Són fàcils de fer i que te donen molt de plaer i molt sí. De... No?
Sí. Per tant, amb això que amb aquest exemple del Marcus Cotis, havíem parlat ja amb la Rosia això una mica, no? Que deien que potser el grup podia ser això, un grup facilitador, no? Una mica, i això, no? Com tu acabes de dir, Marta, no? De què t'agradaria fer? Una cosa tan senzilla com menjar-te un xocolat, una xocolata, que tu potser no pots perquè tens la sonda i tens el... Però llavors això, que algú del grup es menja la xocolata per tu i t'està explicant com te l'estàs, se l'està obrint, com, oh, i algú també, i explica que pot ser, i sí, pot dir, hòstia, quina, a sobre t'estàs enfotent, però no, no, és realment compartir aquesta memòria de com el sabor de la xocolata despensa la boca, o sigui que podríem fer alguna cosa així, no? Com ser les eines d'aquesta persona. Facilitadors és guai. Jo crec que inclús aquesta persona també, o sigui, al marge que un li representi, en la mesura en què sigui possible, evidentment, però que potser també en pot menjar, ni que sigui una petita. O sigui, jo ara m'ha vingut, no ho havia pensat abans, però ara mateix també m'acaba de venir el record de la meva mare, que ha estat un temps així una mica malament. I ella abans es privava molt de tot, del dolç, per exemple, no? De la xocolata, de tot. I ara, recentment, em va dir un dia, escolta, podries mirar l'armari si hi hagués una mica de xocolata? No. Només una miqueta m'agradaria, que fa molt temps que no en menjo. I és com, bueno, com una petita... Però com permetre's, no? Permetre's un coses. Sí, sí. Però també és això com, és com recordar el plaer, no? Sí, el plaer, el plaer, sí. No? És com recordar experiències també, no? No és indulgència, és realment memòria, no? Una mica sí, sí. I celebració, no? Sí, sí. O sigui que sí, això que té bastant camí, això. Menjarem molt xocolata. Sí. Home, el facilitador és potent, eh? Sí, sí. No? Les facilitadores. Sí. M'agrada el títol, les facilitadores. També una mica depèn de com la persona està passant aquest temps que queda, no? Que els hi queda, no? Si estan fent-ho conscientment i treballant-ho també, com deia una mica l'Anna Maria amb el do, o és també negació i... Perquè una mica és un moment molt ric com per passar informació, no? Com per passar coneixement, no? Perquè, per, no sé, com, això, no? Com per... Això no, jo estaria interessat en saber què és important i què ja no és important i què encara... Perquè a vegades potser el que pots pensar que no és important algo tan petit com la xocolata, però potser en realitat és el més important. El més important, no? Sí. Perquè estàs lligat a tanta memòria i tanta experiència. Això no, una mica més això, no? S'ho sabeu realment. Ah, què és el que de cop i volta... Aquesta, l'escala de valors, com canvia l'escala de valors. I també... Ara se n'ha anat, també hi havia una altra cosa. Sí, una mica com que quina consells tindries per passar-ho a algú? Què passaries, no? Què és important? Què creus que seria important, no? Consells per passar. Una mica això, si realment en aquest moment de final de vida hi ha un espai de reflexió i d'avaluació una mica, no? I llavors això, no? Què és el que suposo que tots ho sabem, no? Que l'important és el moment, estar al present, la família, les relacions, l'afecte, l'amor, és el més important de tot. Però una mica sí que, això ho dius ara, jo ho puc dir ara, que és el que m'estic imaginant. No? Però clar, qui sap, potser dir no, és que el que avui és veure l'últim episodi de... A la meva tieta ja l'imaginareu. Ara jo vull veure... Però sabeu que ens contacta amb els guionistes, no? És curiós perquè va bé l'exercici perquè donem compte amb això de la mort i les malalties, no? Que a vegades som com molt egoistes. O sigui, penses, què li preguntaria... Has de fer l'exercici de ficar l'altre al centre, no? Mm. I no de que t'ajudi a tu a dir
com que saps que també passaràs, no que et doni només consells de dir en quin moment has fet el clic i aconsegueixes com deixar anar i tot això, saps? Totes les preguntes que em venen, noto que a vegades me fico a mi al centre, saps? I va bé l'exercici com per canviar això. No, exacte, sí, sí. Que és molt normal, sempre ho fem tot des de la nostra perspectiva, no? Des de la nostra... Com que sí. Fa tanta por i és tan desconegut que dius, aprofito algú que està a prop a mi. A retenir com un coneixement, no sé, és curiós. Aviam, hi som tots? Sembla que gairebé hi som tots, ja. Qui vol començar? Començo jo mateix, si vols, que tinc la paraula, que la poso al xat, i així també ho podem anar veient. El primer que li preguntaríem és si té por i quines pors té, perquè pugui verbalitzar d'alguna manera. Una altra pregunta, què et quedaria per fer i com et puc ajudar jo? No sé, pot haver algo que li agradaria fer i el fet que estigui allí doncs no pot, no? D'aquí, lligat amb això, potser si algú d'aquí li agradaria rebre una visita en aquests moments que està al final, no? Què t'agradaria, llavors pensant de treballar amb els sentits, no? Què t'agradaria veure i escoltar? Quins records t'agradaria reviure? Una música, una pel·lícula? Quins olors t'agradaria poder tornar a sentir, si és possible, doncs, fer-li present aquests olors físicament o a través del record, igual que el gust, no? Poder, o posar, si pot menjar, doncs m'agradaria menjar l'últim pastís de xocolata. No? Algú ha ficat abans, no? La xocolata com a una de les coses. Bueno, doncs allà no li donaran xocolata a l'hospital on estigui, no? Però el permís de... Bueno, suposo que a les cures pal·liatives, ja, si pot menjar, ja és igual que mengi xocolata o una altra cosa, no? Això... Dependrà del metge que hi hagi al davant, Amadeu. Sí, però ja. Si està ja al final, vols dir que li vindrà de molt una xocolata. Oh, clar, exactament. Ja ens entenem. Era per dir que, sí. Que pugui l'últim record doncs, de algo que li ha agradat, no? El mateix amb el tacte que li agradaria poder acaronar, tocar per última vegada. Què t'agradaria dir i que mai has tingut no t'has atrevit a dir algú concret a la família, als amics, al món, en positiu o en negatiu, no? Qui t'agradaria tenir a la vora al moment de morir? I també pues, la persona que ho sàpigui, no? Dic, pues, mira, és el fill, és el marit o un amic, una amiga, qui sigui, no? Com t'agradaria que fos el teu comiat, el ritual del funeral, que pugui pensar què voldria que hi passés allí, no? On també l'espai, pensem que poder triar l'espai on això es fa, i el que hem fet avui, no? Què t'agradaria que hi digués el teu epitafi? Com t'agradaria ser recordat? I una altra última, què creus que has deixat als que queden aquí? Què has repartit en la teva vida? Fer-li fer conscient de, no? Del bé o de lo positiu o no? I això cadascú potser depèn del que hagi fet o com ho hagi viscut, no? Bueno, això és el que hem fet amb la Natàlia. Érem els dos, no hi havia ningú més. Heu fet molt bona feina. Jo aquí, sí, perquè sóc punyetera, m'encanta i és preciós, però més que tens por, hi ha alguna cosa que et preocupa o et fa por? Si és tens por, em dirà no o em dirà sí, llavors haurem de fer una altra pregunta. Mm-hmm. Mai fer preguntes tancades. So, Anna Maria, tu l'havies frasejada com hi ha alguna cosa que et preocupa o et fa por? Okay. Molt bé. És molt important això de les preguntes no tancades. És allò, si jo dic com estàs, bé. Sí. O malament. Si dic com te sents, ja no parlo de dolor, parlo de moltes més coses. Mm-hmm. Sí, bueno. Em sap greu, però... No, és una bona apreciació, sí, sí. Moltíssimes gràcies. Anna Maria, vols fer la comentari? L'Anna Maria ha fet un comentari... No, perdona, l'Anna Soldevila ha fet un comentari. Vols... On està? Ah, està sentada. És que ja no sé on mirar. És que anem copiant. Sí, l'he vist, aquesta pel·lícula. Sí, és veritat, és molt adient amb això que estem dient.
Quan n'has parlat, bum, automàticament m'ha vingut al cap. Però la més xula per mi japonesa d'aquest tema és Despedides. Sí. I l'altra quina és? Aquesta és El cocinero de los últimos deseos, que va a un hospital, o on li demanis, i te fa l'últim menjar, no? Que són feines que aquí no se li ha acudit a ningú que jo sàpiga que faci això. De donar plaer fins a l'últim moment, no? Exacte. Nosaltres hem parlat molt d'això, d'aquesta qüestió del plaer, però el plaer també com a repositori de memòria i de moments de la teva vida. Potser, Aloma, vols ser tu la nostra cap de grup? Si no parlo jo massa. El problema és que no m'ho he apuntat, que t'he vist a tu que t'estaves apuntant i no m'ho he apuntat jo. Jo et dic a tu, les facilitadores. Això la Marta em pot ajudar amb les facilitadores. On està? O sigui, nosaltres, a veure, faig així uns apunts i tu em complementes, vale? Hem començat com parlant d'acompanyar aquesta persona com a subjecte actiu, influenciat per aquest projecte que ens acabava d'ensenyar l'Albert i preguntar-li això, que li podríem... quines inquietuds i aprenentatges sent que li queden pendents i com nosaltres li podríem ajudar a satisfer. Hem parlat també dels últims desitjos, no? I també de la xocolata, que és una cosa que agrada molt al grup. I la Roser, que ens parlava de per exemple, de model anecdòtic de... Bueno, hem acabat parlant, diguéssim, d'una cosa que t'agradava molt de fer, com veure una sèrie, i no podràs veure el desenllaç final, doncs com voldries que se't fes arribar o que tingués present aquest grup d'amics amb qui recurrentment parles com d'aquest tema, no? Això és el que me'n recordo, Albert, si em vols sí, fer alguna cosa. No, perfecte. Aviam, llavors jo ja he pensat, mira, el que es podria fer és que el grup d'amics fa una reenactment de la sèrie, del final de la sèrie, i li fan tres finals diferents perquè pugui escollir el final perfecte i morir en pau. Segur que el seu personatge favorit ha acabat com hauria d'acabar. Però una mica també això el que era bastant interessant, no? De pensar en aquesta persona i en aquest moment de la vida d'aquesta persona, no com a un final en el que tot es va tancant, però en un espai que encara hi ha espai per descobrir, per experimentar, per explorar coses, no? I que potser això, que estàvem pensant també amb el grup i així, que potser això era, nosaltres seríem podíem ser això, no, el facilitador per aquesta exploració, no, una mica. I dèiem d'això, des de menjar-te tu el xocolata i d'anar a una engruna de xocolata, per descriure amb tot luxe de detalls, com obres la paperina de xocolata i com te la poses a la boca i com es va desfent. Crear aquesta una mica tornar al Proust, no? Una mica la qüestió de la Madalena. És com obrir espais de memòria, però que també d'experimentació una mica, no? Que no s'està acabant d'aprendre coses, no? O d'experimentar coses, no? La Marta ha explicat això de la xocolata, de dir, si tu no te la pots menjar, que nosaltres assumim aquesta experimentació per poder transmetre, no? I era, no, Marta, que deies això de... Que si l'altre no... les condicions o situació en què està no pot fer-ho, doncs demanar-li quins serien els seus desitjos i les seves necessitats en aquest moment, quins plaers, i que nosaltres ho poguéssim representar d'alguna manera, però fent-lo en la mesura del possible partícip, d'alguna manera, el que preguntava abans també la Madea, o deia si es podria en un hospital. Bé, crec que ser una mica permissius en aquest sentit, no? I també apropar aquesta persona, doncs, alguns... poder satisfer alguns desitjos o plaies que tingués. Qui més tenim? Quin grup més... El grupet de la Rosa, de la Khadija i la Gemma. És que l'hem agafat nosaltres d'una altra manera, aquesta pregunta. Rosa, explica-t'ho, porfa.
Bueno, tú fas millor que jo, eh? No, tira. Vale, bueno, jo he començat a enfocar-ho d'una altra manera, en el sentit de que, clar, al posar el que havia fet aquest artista, vale, jo he començat a pensar de com ho enfocaria. I jo penso que el més important és, a banda de com explica, de que el més important és saber com se sent, no? I arribar a aquesta comunicació de persona, de saber exactament com està, com se sent, què necessita. I sí, suposo que la línia que heu comentat també de facilitador, sobretot crec que el més important és el feedback. I com nosaltres, d'alguna manera, aconseguim, vale, fer que el neguit o el que li pugui estar agobiant, no? Li puguem alleugerir, que a vegades, evidentment, no ho aconseguirem, pot ser que no, no? I que a vegades està en les nostres mans, i ha estat molt bé, no? Una mica el que ha comentat l'Anna Maria d'un cas, de que si no, a vegades, si no és directament, intenta fer-ho de tal manera de que, d'alguna manera, el que ell necessita es pugui aconseguir. Per això dic que també crec que aniria en la idea que he comentat de facilitador, no? Però que jo m'he capficat al principi amb lo de l'obra, que m'ha quedat molt, bueno, coixa per això, pel tema del feedback. De que jo penso que està molt bé que potser expliquin lo del diàleg o l'entrevista, que penso que clar, que és el començament, però que a mi de veritat m'ha deixat amb les ganes de dir, bueno, però com se li retorna, vale, amb aquesta persona, com si l'aconsegueix aquesta persona que se senti, o no sé si no he entès bé el que havia fet l'artista, eh? Però que sí que m'ha sorgit això, el tema del feedback. Mm-hmm. Jo quan ho ha explicat la Rosa he entès allò de dir, des de mi no m'interessa saber per on està passant o què té, vull saber amb què la puc ajudar. Va per aquí una mica? Sí, exactament. Llavors, si voleu, us explico. Voleu? Bueno, és igual. Us explico, fa 2 setmanes, i anant pel carrer i amb els cascos posats, amb una noia que s'està morint, però ha fet la baixada forta, però ara torna a estar a casa uns dies, i amb ella hem parlat de la mort. I llavors li dic, poso un nom, ja els he dit, Montse, què és el que et preocupa? I la resposta va ser el marit i les nenes. Jo li vaig dir, no m'ho diguis tan genèric, acota una mica més, penseu i acota una mica més. I em diu, el marit i les nenes. Bueno, jo sabia que el marit, per ella i per ell, li costava molt afrontar la mort d'ella. I li costa, evidentment, són joves, eh? I les nenes són petites. Llavors li diu de seguida, tinc el marit aquí, vols parlar? No, dona-li el telèfon. Llavors el marit em va trucar i em diu, tirarem endavant, Anna Maria, no em fa patir. A les nenes les cuidaré i tirarem endavant. Bueno, llavors dic, pues ara ens hem d'inventar a veure què podem fer. Llavors, mentre pensàvem, vaig trucar-la amb ella i li vaig dir, el teu marit està molt empoderat i tirarà endavant. Quina feinada has fet? Perquè era impossible. El que, tal com parlava ell, i havíem parlat abans, era impossible. Però llavors us explico la final. Em parla el diumenge a la nit, diu, avui ha vingut el marit i les nenes, tot això a l'hospital, i ella gairebé no parlava, eh? Han vingut a veure'm i saps què m'han dit les nenes? M'han dit, mare, encara no pateixis que sempre estaràs amb nosaltres, perquè l'urna amb les teves cendres la posarem al menjador i estarem tots junts. Això li va dir una nena de 7 anys i una nena de 10 anys a la seva mare. Clar, jo quan vaig sentir les cendres i el menjador me vaig atabalar, però és igual. Agafem el que estaven dient.
Per tant, és una animalada, això, eh? Vull dir, ho sé i ho transcric perquè és així. Però, clar, aquesta mare, amb això, us ho pregunto, què podia pensar? Pues que continuarà present en les seves vides, no? Què era el que realment ella volia, no? Que tirarien endavant. Casos així, la pena és que no en trobem gaires. Eh? Casos així, la pena és que no en trobem gaires. Per això, cursos com aquest i la gent que esteu aquí és afrontar la mort des de la vida i això és el que és important. Que tampoc no prediu com ho farem, però si més no les ganes de fer-ho bé sí que les tenim, no? Jo quan l'explico a la gent que feia aquest curs me diuen, que dur, no? Diu, tot el rato parla de la mort i dic, és que no tinc la sensació que parlem de la mort, tinc la sensació que parlem de la vida, no? Perquè al final tots, bueno, de totes les coses que ens anem explicant uns als altres veiem que tenim la visió de la mort segons experiències de vida que hem tingut, no? I anant aprenent a viure com ens agrada, pues, està clar que ens prepara, bueno, que sembla que ens preparem com una millor, no una millor mort, sinó una millor vivència de la mort, no? Però és que tota l'estona estem parlant de la vida. El micro, Albert. Ja està. El grup, hi ha algú, el grup de la Sílvia, la Cadija i la Gemma, o ja ho heu comentat? Sí. Sí, vull dir, no... El que deies també, no? O sigui, que les persones que se dediquen a allò de les cures pal·liatives, bueno, jo els hi tinc molt de respecte i, bueno, li he preguntat, doncs, la sensació personal de veure tot el que és la mort cada dia i, bueno, m'ha explicat que no s'involucren, diguem, separen les emocions del treball amb les emocions d'un mateix, perquè si barregen les emocions, doncs se trencaran. No tant això com que els nostres dols han d'estar bastant fets i que sí, el dolor sí. De l'altre no vagi al meu. Sí, sí, que sigui una cosa només de treball. Bueno, és com si estigués tan, no tan separat, però està separat, diguem que, de les emocions personals, molt personals. També dèiem que havíem d'estar preparats per a rebre i poder acompanyar això. Sí, sí. I que si ens hi trobàvem i no sabíem com respondre, després poder anar a demanar ajuda per poder-nos-hi posar. Sobretot lo de l'ajuda. Aquesta acceptació no sempre hi és, no? O sigui, la història que has explicat, que és molt bonica, no sempre ens hi trobem, amb aquesta acceptació. Pues és el que hem dit. La pena és que això no... Sí, pues això, no? Que també és bonic que hi sigui, perquè d'alguna manera ella marxa sense el patiment de la pèrdua, no? Que, o del dol que deixa aquí ella, de veure tots els seus bé. Això és bonic d'arribar al final amb aquest treball que feu. La família, o ja sigui intern, o buscant ajuda, o el que sigui, no? Però que al final se pugui arribar amb aquest desenllaç és el més bonic que hi ha, de que tothom se pugui despedir en pau i que el teu entorn ho hagi impaït abans de que marxis. Això era el que intentava voler dir, si els de la vora poden sostenir el que l'altre està vivint. Jo crec que sí. Clar, aquí, en aquest cas, sí, s'ha fet un treball impressionant i aquest treball l'ha fet ella. Per tant, també té la seguretat de que el que ha fet ho ha fet bé i ha donat fruit. I això és important. Molt, molt, molt important. És una recompensa, sí. Ana Maria, creus que la clau d'aquest cas concret ha estat això, no? De, per saber què és el que els ha funcionat amb aquesta família? O sigui, creus que és bueno, la manera d'afrontar-ho de la pròpia persona que s'està afrontant a la mort i com... Aquí. Aquesta persona va venir per un dol seu. Es va morir el seu pare. I llavors li va sortir un càncer mentre estàvem juntes, no? I amb el temps hem anat continuant i continuem. Però
la realitat era, per exemple, amb l'oncòloga va haver un moment que no s'entenien gens. I llavors, clar, captes, veus. Dic, clar, és que l'oncòloga et parla de mort i tu parles de vida. Tu el que li has de dir és, vull arrencar uns dies de vida per estar amb les meves filles. Si tu li dius així, l'altre entendrà que ja saps que no estàs bé, però que vols viure per estar més temps amb elles. A partir d'aquí va haver el canvi. I l'últim dia l'oncòloga va dir al seu marit, diu, és que no arribarà Nadal. I el marit li diu, per què no li dius amb ella? Diu, perquè no en té ganes. I el marit li diu, l'oncòloga et vol dir això i diu que tu no en tens ganes. Diu, per què vols que escolti el que jo ja sé? Aquí no s'entenien, perquè ella ja ho sabia. No? Sí, sí, sí. Però això és algú molt treballat, sí. Però es pot arribar aquí. Equip, estic molt conscient del temps. Ja se'ns ha passat totes les hores que teníem. Però abans d'acabar, moltes gràcies per participar a aquestes tres sessions, que heu estat fantàstics. I volia crear un espai per poder compartir els deures, però com que ja sé que la majoria no els heu pogut fer, no passa res, només dir-vos que l'Amadeu ha penjat una sèrie de posts que ha preguntat que estan superbé. Sisplau, mireu-vos-ho, si voleu. I també que la Khadija ha penjat a la nostra Google Drive, ha penjat tres entrevistes, una de vídeo i dos de so, que són molt, molt, molt boniques. Així que també, si teniu un momentet, mireu això. I ja sé que hem acabat el curs, però que si voleu encara, jo us enviaré una peça petiteta de deures, molt, molt petita, per mantenir-vos connectats mentre que estem preparant el proper pas. I ara amb això, Roser, tu m'ajudes amb això una mica. Només dir-vos això, bàsicament, com us va enviar la Roser, ja tenim l'escorxador, tenim dues dates de l'escorxador per fer una posada en públic de lo que hem anat recollint i el que possiblement recollirem a partir d'ara, com una mena de performance, però tot això ho anirem parlant, als que vulgueu continuar, no hi ha cap obligació en que continueu, però si voleu continuar estarem molt contents. I això, bàsicament ara estem amb converses amb la Vanessa per veure quin accés tenim a pal·liatius, a anar a Almeroles, o si no en tenim, i una mica per saber exactament què és el que podem fer i què és el que no podem fer. Però una mica tenim ja molt de material que ho heu anat recercant vosaltres, i amb les deures de la setmana passada i el que jo us enviaré encara tindrem més. I a partir d'aquí podem anar construint coses. I ja està. Només era dir-vos això. Donar-vos molt les gràcies, que tant la Roser com jo ho hem apreciat molt, la vostra companyia i la vostra curiositat i la feina que heu fet amb vosaltres. També donar moltes gràcies, evidentment, a l'Anna Maria, a l'Anna i a la Vanessa per tot el suport i el coixí que ens han donat, el coixí de coneixement que nosaltres no en tenim i que elles tenen. I crec que res més, també, evidentment, donar-li una abraçada immensa a la Roser, que sense l'energia que té la Roser no estaríem aquí ni de nosaltres. I això, espero que tots vulgueu continuar. No digueu res ara, aneu a dir res ara. Us mantindrem informats. I això, anirem tirant endavant el projecte. També és a saber, com sabeu, aquest projecte ha sigut gairebé un accident per qüestions del Covid, i perquè teníem aquests diners de la caixa que anàvem a fer un projecte amb residències, però evidentment no ha estat possible. I ara tenim aquestes restriccions de que a finals de febrer, com a molt, molt, molt tard, ho hem d'haver acabat. Però això no vol dir que sigui el final del projecte, perquè creiem que amb el grup que hem creat i amb aquest tan multidisciplinari
hi ha tant de coneixement que hi ha que potser seria molt interessant poder començar a planejar un futur projecte amb més profunditat. Però bueno, tot això ja us ho anirem informant. Roser, hi ha alguna cosa que em deixi que tu vols afegir? El que te deixaves és que, bueno, que estem molt contents que t'hagis recuperat així com el Trump, però sense els mitjans. Oh! perquè bueno, sabigueu que l'Albert patia moltíssim per poder fer aquesta última sessió i que estava a Paleau, pobre. Ha passat una setmana així una miqueta difícil, però que t'agraïm molt, que t'agraïm molt el teu esforç per poder estar aquesta sessió portant-la avui. Us agraïm a tots moltíssim per la vostra implicació i perquè, com deia l'Aloma, nosaltres ho hem viscut i ho hem disfrutat com una manera de viure, no? I de la vida, al final de la vida, però no deixa de ser vida. I que, doncs, per nosaltres és un superprivilegi estar envoltat de persones tan potents com sou. Així que res més, agrair a tothom, als qui han donat aquest coixí, com deia l'Albert, d'Anna Maria, Anna Vanessa, i el propi Albert, però també tots vosaltres, perquè també aquest coixí ha sigut molt increïble. Eh? Estàvem molt contents i molt il·lusionats. Amb ganes de continuar, animeu-vos, no? Ja que heu arribat fins aquí. Ara seria com perdre l'últim capítol de la sèrie. No ho podeu fer, això. Res més, no sé si voleu dir alguna cosa a vosaltres. Per la meva part, jo ja ho he dit tot. Jo ja me'n vaig tranquil·la. Ens posarem en contacte un altre cop. I això sí. Aquelles dues dades del febrer, si us les voleu reservar, i perquè podeu involucrar-vos tant o poc com vulgueu, com només venir i participar-hi o ser part activa d'aquesta segona etapa del projecte, tant com vulgueu. Bueno, jo vull seguir participant perquè m'ha encantat molt el curs. Vull dir, des del meu punt de vista, bueno, és com que ha passat tan ràpid, ha sigut tan curt que vull més, quiero más. Perquè ha sigut molt bonica i molt enriquidora. Moltes gràcies. Gràcies, Carilla. Jo també volia donar-vos les gràcies a tots i m'apunto al que diu la Roser, no? De veure els propers capítols de la sèrie. Perquè amb vosaltres, tant amb la Roser com amb l'Albert, com amb l'Anna Maria, que fa més anys que ens coneixem, la Vani, que també l'he conegut ara aquests dies, no? I a tot el grup, no? És xulo aquest viatge que hem començat. És promet. Jo penso que no sabíem on anàvem quan vam començar. Tampoc ho sabem ara. Però anem bé. Estem en viatge, I ho he passat també molt bé, perquè són temes delicats, però aquest punt de barrejar-hi l'art o de fer aquestes activitats més creatives que permeten destensar fa que ho visquis d'una altra manera, no? Però a mi m'ha passat el mateix que la Cadi. Aquest dissabte què fas? Com? Confinada i fas un curs de l'amor? Però tu estàs bé del cap o què? Hi ha aquest rebuig social, no? Encara cap a aquests temes. És fort, però molt bé. Les tres sessions fantàstiques. Jo també us vull agrair doncs, a tots els que ho heu organitzat i els que hem participat, no? Perquè ha estat molt enriquidor, molt emocionant. I, bueno, avui m'he emocionat diverses vegades, ara mateix. I bueno, el Zoom facilita. No mostrau tant públicament, però bueno, que si haguéssim estat presencialment potser m'hagués tallat més. No? Avui, com que no m'ha calgut tallar, doncs m'he deixat emocionar amb moltes coses.
i també continuem el viatge. M'apunto a continuar. Jo també donar-vos les... No, no sé què em passa amb la càmera, per tant, veureu, me sentireu, però moltes gràcies per aquestes sessions. Sí, és un viatge que jo crec que tot just ha començat, no? Jo també m'apunto al viatge. Us he de deixar perquè el meu fill Oriol fa 14 anys i estem aquí preparant el dinar, per tant, em despedeixo de tots vosaltres, ha estat un plaer. I, bueno, que el viatge continuï, eh? Faré els deures, prometido. Adéu a tothom. Merci, Natàlia. Adéu. Molt bé. Adéu a tots, suposo, no? Ens hem de dir adéu ara, però només és de moment. I ens tornem a veure ben aviat. Una abraçada. Ens convocareu? Com ho farem? Com continuarà això, ara? Farem la convocatòria un altre cop. Tenim el WhatsApp, no? Continuem amb el WhatsApp. Quan tinguem més clar... Serà ràpid, eh? No serà d'aquí a 4 setmanes. No serà d'aquí a 1 setmana, 2 com molt, que començarem a... perquè tenim poc temps, no? Llavors, per això, serà rapidet que tornarem a reengegar si és... Bueno, sí que tornarem a reengegar. Ja està. Molt bé. Podem seguir ficant coses al Drive, no? Nosaltres, aquestes setmanes, així anem mantenint... Vale. Exacte, sisplau. Sí. Jo ara podem fer idees... Ai, perdó. Digues, no digues l'home. Dic, a part dels deures, si tenim idees random, les podem ficar allà i això? Sí, sisplau, vale. Sisplau, sí. Vinga. Molt bé. Doncs fins molt aviat a tots. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. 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 Hi ha una cosa que m'agrada molt de l'Anna Maria quan parla d'això, perquè ho fa no només des del coneixement, sinó des del respecte més íntim i amb molta tendresa. Gràcies. És veritat, sí. Bueno. Té una sensibilitat cap al tema, però a vegades aquesta sensibilitat pot ser més racional i en el teu cas penso que hi poses sentiment, no?, també. I això fa que arribi, no?, que l'altra persona doncs, també pugui obrir-se i mostrar la vulnerabilitat que a vegades tens cap a aquests temes, no? Penso que això ho fas molt bé. Bueno. Saps el que passa? Que a mi això em dona... I realment he trobat la meva feina i ho disfruto. Sí. I això és important. El qual no vol dir que no pateixis, no? Però com que per altre costat tinc molt clar que tothom té les eines, doncs ja tirarà. Gràcies, Anna. No t'ho volia dir perquè a la mitja part, però dic ara que és l'Iala, quan... I estic buscant un llibre d'uns poemes que, i no hi ha manera, i em sortirà el tema per enviar-lo, per compartir, que és tot un recull de poetes, per posar nom a allò que a vegades sentim, i estan ben trobats, que era d'un cementiri. I no sé si el cementiri ho hagués... Amb un cementiri doncs, tenien un llibre de poemes de versos d'absència per familiars i així està molt bé. A veure si el recupero i us el puc compartir. Ja ho trobaràs. I ja m'avisareu, Albert i Roser, quan... Home, ja ho crec. Espera't. Que... Ara. Ah, no t'has anat. No, està bé. Dic, home, si hi ha una festa jo hi vull anar. Molt bé. Superbé, Anna. Aquesta explicació que has fet crec que és molt útil i és molt pràctica. O sigui, pensava amb algú que està passant això i he pensat que li enviaré l'enllaç, tallaré trossos, però la teva explicació crec que et dona moltes eines. No? Perquè coses molt concises de, hosti, si et molesten els fills,
no passa res, li passa a tothom. Claro, això és important. Això fa molta angúnia, no?, de dir, hosti, que com mal pots mare... dir, com pot, vull dir, és que és això, com pots dir, no puc aguantar els meus fills? Vull dir, jo vaig tenir clar de no fer dinars i després me'n vaig adonar que feia dinars pel marit, ja l'han bullit. Clar, per qui faràs dinars ara, no? Llavors, anem al restaurant. No volem anar més al restaurant, mare. Au! Oh. Sí? Vull dir, dius, una cosa més. Bueno, pues, va tot així. Però és anar-nos adaptant i bueno, en el fons és aprendre a viure. Sí, no, i m'ha semblat que uns referents molt destilats, no? Molt filtrats, d'anar a coses molt concretes, i m'ha semblat molt... molt... Bueno, de fet, és que li enviaré. I... Bueno, jo pensava realment que no fos massa feixuc i a la directa. No. Però, bueno, jo no ho sé, jo no ho he trobat així. Molt a lo... Què pot passar? Doncs pues te passa això, no? I està bé poder com a identificar les coses que et poden passar perquè no et sentis que et passa només a tu. Em sembla molt interessant. Útil. És que m'ha semblat... Sí, és això. Si a mi algú m'hagués dit, Anna Maria, no t'estàs tornant ximple, m'hagués sentit normal. No hagués patit més del compte. Claro. Sí. Doncs jo intentaré tallar, perquè ara aquí hi ha 3 hores, intentaré tallar només el teu tros i enviar-li, i si s'ho vol mirar, és que només que hi hagin trossets, o sigui, només que fes una repassada, i que no, si no vol mirar tot, no, però hi ha tantes coses que crec que li podrien funcionar. Aquí hi ha llibres, per exemple, La pèrdida d'un ser querido, de l'Arnaldo Pancrazzi. Però jo crec que és més fàcil que rebi l'enllaç i cliqui. També. El meu és de tots. Per mi és més fàcil que pugui fer-ho, que no sé si ho farà tampoc, perquè... Però una cosa que la dic sempre i avui no ho he volgut dir perquè no se m'entengués malament. La persona amb patiment profund, si jo estic fent una col·lecció de cromos i només me'n falta un i aquest és el que em falta, jo, que no me'l donguin, que no el vull aquest cromo. Veieu des d'on ho dic? Sí. És que està molt, molt, molt malament. I aquí encara li diem, tio, has de fer això, o tio, has de fer allò, o tinguis paciència. Vinga, va, home. No? Sí. I jo hi ha una obra de teatre amb aquest tema que em va marcar molt, de, no sé si l'heu vist, que es diu Dues dones com ballen, que una havia perdut una filla, en aquell moment ho fa l'Anneli Ferran, i la mare s'acaba suïcidant perquè no suporta la idea de que la pèrdua del fill se li va desdibuixant amb el pas del temps. Me va impactar, vull dir, cada vegada que hi penso. És a dir, ella arriba un moment que, mentre el dolor era intens, ella se sentia viva. Però un cop va passant el temps i comença a fer vida més normal i el dolor li va minvant, no ho suporta. Hi ha una obra de teatre que la fan ara al Poliorama, jo hi vaig poder anar just el dia abans de que ens confinessin, que és aquell Poliorama Barcelona, aquell país del que no se vuelve. Que xulo, que to. Fora de mida. És la que vas dir tu, no, Anna? La que vas dir tu que era del Rigola? Aquesta. És fora de mida. I és la mort del pare i el diàleg que fan el pare i la filla. Aquesta, suposadament, la tenim aquí a Vilanova un dia. Ah, sí? Intentaré veure-la, sí. 70 minuts. Però també ja veuràs, que és divertit, que la gent que hi anava, pues era gent que no anava al teatre normalment. És una altra gent. Molt bé.
Bueno, jo hi ha una cosa, nens, mos hem de felicitar perquè hem sabut compartir el vídeo, les rooms... Has sigut tu, el dels breakout rooms. Mare meva! Respecte!